Tot i que fa dècades que la indústria va apostar pels avantatges que ofereix la càmera digital, encara molta gent busca aquest tipus de relíquies en mercats. Malgrat que avui dia la gran majoria tenim càmeres als nostres mòbils, l'interès per l'analògic continua captivant a públics de totes les edats. Jo faig servir fotografia analògica perquè m'agrada molt i crec que és una forma de fer fotografia molt més artística i molt més estètica. I té més gràcia, no? Perquè un cop vas a revelar les fotografies i tal. A Barcelona hi ha diversos laboratoris fotogràfics que es dediquen a revelar carrets analògics. Per exemple, a Carmencita Lab han notat un increment del seu nombre de clients durant els darrers anys. Sí que es verdad que es algo que nunca se ha dejado de hacer, mucha gente piensa que en algún momento bajó o llegó a desaparecer, pero en estos dos últimos años tiene razón que sí que ha habido como un boom, hay mucho más aficionado, más consumo. Per transformar un negatiu en la imatge que de després podràs veure en Instagram, s'han de realitzar les fases de revelat i fixat. És un procés que es pot aprendre a l'Institut d'Estudis Fotogràfics, des d'on argumenten que l'analògic sempre ha tingut presència. És un interès que no ha marxat. Boom, tampoc diria que és un boom, però sí que correspon també a que es vegi que hi ha una presència d'aquestes tècniques i que qui vulgui formar-se en això tingui l'oportunitat de fer-ho. Sigui per les oportunitats artístiques o l'enyorança de temps passats, més que un retorn, estem assistint a una major inclusió de l'analògic dins del món de la fotografia, raó per la qual es potencia aquesta indústria i augmenten les possibilitats d'expressió artística.